Benvinguts a l'Arca de Babel, verbívores i verbívors, que heu estat durant 7 setmanes navegant pels mars del llenguatge amb l'Alfred i l'Elisabet. L'última paraula, la setena i darrera, que havíeu de definir amb les vostres imaginatives ments, era internet. Hem rebut 128 definicions diferents i molt variades sobre aquest terme nou, internet. I aquestes són les més destacades. En sisena posició, el grup Sant Domènec, que defineix internet: porta de vidre que es pot creuar i que s'obre per les dues bandes. Vol dir que és interactiva, esclar. En cinquena posició, els manyanetians, i concretament el grup Tenainam, és a dir, manyanet a l'inrevés, bifront, gairebé com un capicua. Internet, estadi més important del món, on els jugadors estan obligats a jugar de manera neta, sense faltes. Així m'agrada. Fair play. En quarta posició, el grup de les Supergirls, que diuen internet, màquina que es posa dins del riu Ter, o Te, que en diuen a Salt, per exemple, i que el deixa tot net. Màquina que es posa dins del riu Ter i que el deixa tot net. Molt polides les Supergirls. En tercera posició, el grup dels Progravitans. Internet, servidor elèctric transportable que neteja i ordena tot el que li manis. En segona posició, dins del grup Nati, el tercer grup, que diu així: internet, xarxa per pescar idees a Londres. Per això de net, esclar. I en primera posició, i com a missatge més destacat d'aquesta setena i última setmana de la primera fase del concurs de l'Arca de Babel, el grup ADE Party Group, que diu internet, verb d'origen rus que vol dir trobar. Trobar ens agrada molt. Si és d'origen rus, potser l'hauríem de pronunciar internet o alguna cosa semblant. En tot cas, enhorabona, Party Group del ADE. I com que aquesta és l'última setmana, ara entrem en la segona i última fase del concurs del bloc de l'Arca de Babel, que us hem estat plantejant aquí en una gran navegació pels 7 mars del llenguatge amb l'Alfred i l'Elisabet. Aquesta última prova, diguem, la part definitiva, és una prova de redacció. Heu de fer un microrelat de 90 paraules, aproximadament, que inclogui les 7 paraules que han anat configurant les 7 setmanes del concurs, en l'ordre que sigui, tant se val, dins d'un microrelat d'unes 90 paraules. Us recordo quines han estat aquestes 7 paraules d'aquestes 7 setmanes que han de figurar forçosament dins dels vostres microrelats. Mare Magnum, Gatzara, Samurai, Balalaika, Bungalow, Llamàntol i internet. Mare Magnum, Gatzara, Samurai, Balalaika, Bungalow, Llamàntol i internet, i naturalment 83 paraules més. Aquest serà el vostre microrelat. Teniu de temps fins al divendres 22 de març per enviar-lo a l'adreça de correu electrònic arcadebabel, tot seguit, @grup62.com. Fins al 22 de març. El jurat, compost, com podeu veure dins d'aquest bloc, per les editores de l'Odissea i també per l'autor de l'Arca de Babel, és a dir, jo mateix, que m'ho miraré molt i molt bé, ens llegirem tots els vostres microrelats i en triarem un que guanyarà i que serà comunicat al guanyador i a tothom a través d'aquest mateix bloc el proper dia 12 d'abril, encara abans de la Diada de Sant Jordi. Que tingueu molta inspiració i escriure, que són 90 paraules de no res.